Bé, bon dia a tothom, però Nati, encara no s'ha acabat, eh? I encara hi ha un dinar i la tarda... Així que bé, doncs res, saludar a tots els que heu vingut, moltíssimes gràcies. Reiterar sobretot aquest agraïment per als canvis que hem hagut de fer i també doncs, saludar la subdirectora general de Comerç, el subdirector general de Consum, també el gerent de l'Institut de Mercats, que ens han ajudat molt també amb l'organització d'aquest congrés, els regidors, les regidores, els presidents de mercats, presidents d'entitats i de les associacions de mercats, bé, tots vosaltres, moltíssimes gràcies, de veritat, moltíssimes gràcies per voler estar aquest dia d'avui, bueno, estar en aquest espai de plataforma de reflexió, de debat. Bé, crec que hem tingut l'oportunitat de debatre al voltant de diferents temes, sempre queden molts més temes, no? Però temes vinculats doncs, a això, a les noves tendències de consum, els impactes que això implica en la transformació dels mercats municipals. Crec que el César Valencoso doncs, ens ha il·lustrat bastant amb dades i crec que amb alguns reptes a plantejar-nos i a repensar sobre doncs, com aquest consum pot tenir efectes, però sobretot quines oportunitats estem identificant en aquest món dels mercats municipals, un món tan referent. I jo diria que hem de reivindicar aquest valor d'atractivitat que tenen els mercats, aquest valor d'atractors a les ciutats, aquest valor que també deien no, a Manlleu o a altres, o a Girona, doncs com també és un vector social. Jo crec que de tant en tant hem de reivindicar tots aquests valors i generar una mica d'autoestima, perquè crec que ho estem o esteu fent molt bé i segur que hi ha recorregut i per això doncs, necessitem aquests espais per pensar, per intercanviar, per demostrar que el que sabem o el que fem doncs, no està tan malament i que segurament hi ha moltes eines que encara podem aplicar. No? Per tant, crec que aquests espais són bons. Us vull agrair a tots els que heu participat. Penso que els models concrets de Barcelona i el de Gasteiz, que no sé on és, moltes gràcies. No sé, ha marxat. Bueno, doncs moltes gràcies. Crec que també és interessant veure aquests mercats referents, aquestes propostes i aquest de valor que esdevenen de vegades d'espais o de ciutats que semblen molt madures però que també han tingut un recorregut per entendre i sobretot doncs, aquesta taula rodona que ens ajuda molt a veure diferents experiències de diferents àmbits territorials des de Xarcuteries Bosch, el Mercat de Sal, el Mercat Central de Tarragona, el Mercat Municipal de Montgat i també doncs, el Mercat Municipal de Manlleu. Bé, jo desitjo que hagi estat una jornada profitosa aquest matí, ara hi haurà un dinar i seguirem, però que hagi estat profitós per conèixer noves eines, noves estratègies, per inspirar, si pot ser, si d'aquí surt alguna idea, alguna inspiració, doncs això ja haurà estat un valor bo. I, evidentment, dir-vos que des de la Direcció General de Comerç i des del Consorci de Comerç, Artesania i Moda de Catalunya, des de la Generalitat, estem al vostre costat per allò que faci falta. Ja sabeu que estem impulsant aquest programa de mercats municipals des del Consorci, bàsicament amb quatre grans línies, una molt vinculada a com donar o com ajudar a aquest més posicionament i més visibilitat d'aquests 168 mercats que tenim a Catalunya, amb aquesta marca dels mercats, i això està al web, coneixeu tots aquest element de com millorar o com volem ajudar a millorar aquesta visibilitat. El segon programa és la captació de la capacitació, perdó, i la formació o ajudar a la capacitació en dels diferents agents dels mercats municipals. Com bé sabeu alguns de vosaltres, doncs aquesta proposta que hem fet de sessions de quaderns de mercats, que també crec que ha estat prou exitosa allà on hem fet, de participació. Evidentment, el tercer programa és la modernització, digitalització i adaptació de les estructures dels mercats. Això, com bé sabeu, doncs, hem articulat aquesta línia de suport aquest any. I finalment, i no menys important, doncs, tot l'element de crear una base de coneixement
una base de coneixement que permeti crear o establir aquests elements que ens permetin trobar eines possibles per a aquest dia a dia dels mercats i sobretot promoure la col·laboració entre els diferents mercats, que sou al final els que sabeu què és el que passa, què és el que és bo i què és allò que podem millorar. Bé, res més per acabar. M'agradaria, si em permeteu, agrair a tot l'equip de l'àrea de comerç del Consorci, liderat per la Marta Raurell, però sobretot la Sílvia Recasens, que amb tot el seu equip han fet una feina, crec, bona. I res, a continuar, que ara tenim un dinar, el teniu aquí fora, i a la tarda temes més pràctics, que després de dinar ja va bé. Moltíssimes gràcies i bona jornada. Gràcies.